Jo puc garantir, jo no puc garantir res, no sé com dir-li, vull dir, al final les circumstàncies poden canviar enormement, no? I particularment en política, no? Sobretot quan hi ha aspectes que no depenen exclusivament de la teva voluntat, no? Ni de la teva acció política, i és el cas de l'acord d'associació, però en principi no hi ha d'haver cap motiu per anticipar les eleccions i per tant, per acabar prematurament aquesta legislatura. I tampoc hi ha d'haver cap motiu, en principi, perquè no es pugui fer el referèndum aquesta legislatura si els tempos acaben sent aquells que preveiem actualment. Però és veritat que aquests tempos cada cop són més serrats perquè, no sé si aquesta paraula és correcta, potser és un gal·licisme, no? Són més apretats, diguem, no? Perquè al final és veritat que nosaltres no ens esperàvem que l'aprovació per part del Consell de la Unió Europea trigués tant. I és veritat que al final ve a confirmar justament que les coses no són tan fàcils com semblen i que aquells que propugnen, diguem, que amb tota facilitat reobrirem la negociació, ja podem veure com n'és de difícil acabar de mantenir i conservar allò que hem negociat, com per ara, diguem, aventurar-nos en una renegociació que evidentment és absolutament un brindis al sol, no?